Arcàdia, el programa de publicacions de la Universitat Jaume I. Benvinguts i benvingudes a l'univers de l'edició científica, on les ments brillants obrin camí a noves fronteres del coneixement. Avui volem presentar-vos la passió i la determinació implacable de les dones que han marcat un abans i un després en el món de les publicacions acadèmiques a la Universitat Jaume I. Ajusteu els auriculars i prepareu-vos perquè ens endinsem en un viatge de descobriment i admiració cap a aquelles que, malgrat les adversitats, han il·luminat la senda amb el seu talent, intel·ligència i treball. Aquest programa de març de publicacions de la Universitat Jaume I, Arcàdia, el dedicarem a comentar les fites de dones que estan o han estat al front de col·leccions de llibres i de revistes de la Universitat Jaume I. Seguiu amb nosaltres en aquest viatge on cada edició és una obra d'art i cada dona acadèmica una heroïna en la nostra memòria col·lectiva. Acompanyeu-nos. Comencem! Novetats editorials. Hem seleccionat 3 col·leccions a les que voldríem reconèixer la seva vigència i trajectòria i l'esforç de les seues directores per engegar-les i mantenir-les vives. La primera, Biblioteca Potestas, dirigida per Immaculada Rodríguez Moya. La col·lecció Biblioteca Potestas va començar el 2013 emmarcada dins d'un projecte editorial global junt a la revista Potestas. Biblioteca Potestas es va configurar des del primer moment com una sèrie de monografies o llibres col·lectius que aborden en profunditat la relació entre el poder, la religió i la monarquia amb una perspectiva àmplia, històrica i artística, per la qual cosa els estudis s'ubiquen dins de les disciplines de la història de l'art i totes les seues especialitats. Biblioteca Potestas publica recerques de gran vàlua de professorat i investigadors sobre la temàtica del poder i les seues manifestacions històriques. Biblioteca Potestas està també oberta a la col·laboració amb altres universitats, centres de recerca i entitats per a la coedició amb l'objectiu de potenciar el vessant europeu i global que tenen els seus estudis. I pot ser considerada una col·lecció d'alta divulgació en el camp de la història i la història de l'art i està adreçada a un públic especialitzat. La segona, Estudis Jurídics, dirigida per Cristina Pauner. La col·lecció es va crear l'any 1997, amb un número 1, La Organización y Prevención en la Empresa, d'Ignacio García Ninet i Amparo Garrigues. Aquell va ser el primer estudi en profunditat posterior a la promulgació de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, àmpliament documentat tant en la legislació nacional com comunitària. La col·lecció, dedicada als estudis relacionats amb el món jurídic, d'ampli espectre, acaba d'editar el número 31, el darrer títol d'una subsèrie intitulada Diálogos Jurídicos España-México. I la tercera col·lecció és Sendes, dirigida per Juncal Caballero Guiral, que va néixer l'any 2002 amb una traducció i edició crítica del Relato de Sonieczka de Marina Svetaeva, a càrrec de la professora de rus Reyes García Burdeus. Sendes es va originar al si de les activitats del Seminari de Recerca Feminista, avui convertit en institut universitari, reconeixent així una llarga trajectòria de recerca en temes de gènere i feminisme. A la col·lecció s'han tractat temes de cinema i d'art, s'ha fabulat des del feminisme, hi ha hagut un acostament al dur tema de la violència de gènere, s'han revisitat dones pioneres o s'han atès a les veus profètiques de la literatura. També s'ha buscat la força de l'heterodòxia, escoltant veus que no es van escoltar mai en el banquet platònic. La col·lecció Sendes va rebre l'any 2004 el Premi Nacional d'Edició Universitària a la millor coedició amb l'editorial privada.
pel títol Voces proféticas, relatos de escritoras estadounidenses de entre siglos, d'any 19-20, a càrrec de Nieves Alberola i Carme Manuel. El darrer títol és de Consol Aguilar i se titula Género y literatura infantil y juvenil y formación de identidades. Menció especial voldríem fer a dues col·leccions més. D'una banda, Història i Memòria, actualment dirigida per Vicent Sanz, però impulsada amb suma energia i entusiasme i fins fa poc conduïda per la professora ara honorífica Rosa Montlleó Peris, la qual continua fent propostes i contribuint a la promoció i divulgació de la memòria històrica democràtica. I per acabar, la col·lecció Àgora Feminista, dirigida per Antonio López Amores, i en la que s'ha publicat el llibre al qual dedicarem l'entrevista d'avui, i de la qual és la col·lecció Àgora Feminista, i per parlar-ne tenim a l'estudi a Rosalía Torrent i a Juncal Caballero. Ambdues han publicat amb l'editorial de la Universitat Jaume I en diverses col·leccions i revistes i sempre han estat disposades a contribuir a la difusió i divulgació dels treballs. És molt satisfactori haver comptat amb la seva confiança. Gràcies i benvingudes a Arcàdia. Rosalía, Juncal, Ximo, quan vulgueu. Bona vesprada, bon dia, segons l'hora en què ens senten els oients en aquest programa, en aquest podcast. Juncal, Rosalía, benvingudes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, primer que res he de dir que compartiu, a banda d'este projecte del qual ara parlarem, compartiu l'àrea d'Estètica i Teoria de les Arts en el Departament d'Història, Geografia i Art de la Universitat, Juncal com a professora, Rosalía com a catedràtica, i diguem que esteu involucrades, òbviament, en molts projectes al voltant de temes com aquest, però com sorgís exactament la idea d'aquest llibre? La idea de Espacios de Arte y Género está muy vinculada a una asociación y está muy vinculada a una idea que ahora te diremos. Nosotras, el Instituto Feminista, cada año realiza un congreso, y este año habíamos pensado, y de hecho lo hicimos, vincular los espacios artísticos al género, de ahí el título Espacios de Arte y Género, en el Congreso y también en el libro, que no es el resultado del Congreso exactamente, ni muchísimo menos, es una reflexión sobre este tema que nos había llamado la atención. Entonces lo primero que pensamos es trabajar un libro donde el espacio no fuera solo el espacio del museo. El espacio donde se expone el arte no es solo el espacio del museo, sino es el espacio exterior, son las calles, son los lugares, ideas también que se pueden gestar en torno a ello. Y entonces pues decidimos convocar a una serie de compañeras y compañeros que nos hablaran de esos espacios, de esos lugares. Por eso no hemos llamado museos, hemos llamado espacios, hemos llamado lugares. Y yo creo que ha salido pues una selección pues muy interesante. Si queréis luego pues profundizamos un poquito más. Y también pues está vinculado con una idea que es la red de museos sin igualdad, que es una red que está impulsada por Mujeres en las Artes Visuales. Bueno, todo esto se unió para que este libro al fin esté aquí, no? Son varias cosas. Sí. De fet, hi ha una cosa que llegint del llibre veus que està un poc en el cor del que comentaves, aquesta idea en el rerefons de superar les limitacions físiques, que està clar, doncs poden tindre al cap, diguem, el que és l'espai d'un museu, i després també les limitacions també dels propis límits de la institució, del museu com a institució o de la institució cultural que impulsa aquest espai, i també fins i tot els límits de lo polític, no? És una reflexió polièdrica realment, no? Diguem, en els articles, podeu evidentment lliurement nomenar els que vulgueu, però sense entrar més que en el general, en els articles es tradueix això, no? Diguem, aquesta complexitat de la reflexió de diferents mirades, no? Sí. Sí, además podemos observar que hay algunos artículos, algunos capítulos del libro, ¿no? Que saltan realmente esos espacios del museo, de las galerías de arte, etcétera, ¿no? Porque se habla desde el feminicidio en México, ¿no? Todas esas prácticas artísticas del feminicidio en México,
o realmente algo muchísimo más potente, que es el de la guerra de Ucrania también, ¿no? Cómo se convierte el arte en un vehículo de comunicación. También lo más curioso es que cuando pensamos en esos espacios artísticos, piensas en tu propio espacio, es decir, Europa, ¿no? Pero hubo un salto no solamente a México, sino a Taiwán, o sea que nos fuimos de un extremo a otro, ¿no? Entonces, sí, realmente sí es. Creo que la definición de polièdrico seria perfecta. És que, bueno, n'hi ha algun article que es parla específicament, per exemple, d'això de fugir el centre, no? Diguem, del no centre es parla, no? Per exemple, i és una idea que s'aplica a tots els nivells, en totes les capes que pot tindre el tema, no? En aquest sentit, jo me feia una pregunta que era, dic, partiu quan parleu de la xarxa de museus, val, per la igualtat, i quan parlem d'aquesta xarxa de museus, que són 35, si no m'enganya. Més, ara ja són més, no? Eren 36 a l'inici, però ara ja s'han sumat alguns més. Des que s'ha imprès el llibre ja ha crescut, no? Sí. Però, bueno, diguem, a banda de lo que és en si la xarxa, es parla dels criteris pels quals, diguem, s'avalua la variable del gènere als museus, no?, als espais, i parleu de criteris de reconeixement, representació i redistribució, en l'article concret que es parla de la xarxa, no? Fixant-nos en el primer, el del reconeixement, les dificultats preguntava si les dificultats en aquest cas per identificar referents femenins venen més de la manca d'investigació al respecte, diguem, parlem del passat, de les figures femenines en l'art, o de les pròpies dificultats que presenta esa investigación. Bueno, es un tema complejísimo. Sí. Mira, nosotras estamos muy vinculadas a un museo en concreto, que es el Museo de la FAMES, ¿no? Tanto sí. Juncal como yo. Entonces fuimos también uno de los museos que está en la Sarsa, que está en esta Sarsa. Y bueno, recibimos esa propuesta de Mujeres en las Artes Visuales de mirarnos a nosotras mismas qué habíamos hecho en el museo sobre género. Y bueno, realmente el resultado es sorprendente, ¿no? Pasaron una serie de encuestas, teníamos que mirarnos las obras que había, si no había más, por lo que tú has comentado, porque no hay o qué ha pasado para que no haya. La casuística es muy distinta, porque no es lo mismo un museo de arte contemporáneo como el nuestro que un museo como pueda ser, pues que haya basado sus colecciones en el siglo XVII, lo digo por poner un ejemplo. La casuística es muy distinta y juegan dos factores. Evidentemente sabemos que las mujeres hemos tenido menos oportunidades en tantísimos y tantísimos lugares, pero es que además no se ha investigado sobre mujeres de una forma suficiente. De hecho, bueno, cuando se han visto, y eso lo sabemos ahora, hasta alteraciones de firmas para que parezcan firmas de hombres cuando han sido realizadas por mujeres, y muchas otras cosas que realmente podrían sorprender, pero además desde el inicio de los tiempos, ¿no? Desde que Aende, que es una iluminadora del siglo XI, pues se consideraba como un referente masculino, y es una mujer, y es la iluminadora de uno de los textos básicos de esta etapa medieval. O sea que yo digo, juegan muchísimos factores ahí, i a mi és un tema que m'agrada molt, que m'emociona molt quan parlo d'ell, no? Però... No, en el llibre, doncs, bueno, pues per comentar alguns, no es parla del Museu Barjola de Gijón, el Museu del Romanticisme, es parla de diferents espais del MACA d'Alacant també, i n'hi ha una idea també, diguem, no sé, un latir del llibre, no? Jo li dic, no sé, una idea que se repetís també, que és aquesta idea de plantejar, es diu alguna vegada concretament, propostes contrahegemòniques, diguem, és anar un poc més enllà de lo que seria la perspectiva purament, diguem, freda, científica, en el sentit de tal, per anar un poc a un cert activisme, no? I això entenc que també és una mirada necessària, diguem, per a compensar tot aquest silenci acumulat en els segles, ¿no?, sobre el paper de la dona en el art. Sí, pero es que además yo creo que se une también una falta de aparición en libros de texto. Es decir, cuando decimos es que hay una falta en la investigación, pero es que cuando el estudiantado llega a clase, la mayoría de las veces tampoco tienen esos referentes mujeres, ¿no? Entonces,
creo que esa idea, aparte de por una cuestión también de romper con lo hegemónico, deberíamos romperlo también desde las propias clases. Bueno, nosotras lo intentamos un poco. Bueno, suposo que d'alguna manera també, diguem, des de la pròpia mirada vostra i en el temps ja que porteu també, diguem, entenc que és molt diferent, no sé, ara m'estic eixint un poc del llibre i no vull anar, però és molt diferent, diguem, el propi context del que seria una classe sobre el mateix contingut fa 20 anys del que seria ara, no? La perspectiva en la que ve l'alumnat suposo que també ha anat evolucionant, no? Vosaltres que aneu renovant l'alumnat tots els anys. Mira, jo vaig estudiar Història de l'Art, Història de l'Art, i a mi, per exemple, no se m'havia anomenat una persona com Sofonies Van Wissola, com Artemisia Gentileschi, que són, dins de la seva època, són de les artistes més importants, no? Més importants. I ara jo estic veient un canvi des de fa uns anys tan evident. Ara l'alumnat ja sap quines són determinades dones. A lo millor no sap massa, no? I des de luego falta encara molt, però ja estan ahí, ja estan ahí. El llibre es pregunta molt diguem, revisant cada un dels espais dels quals es parla, que hem dit alguns, es pregunta molt el què, el per què i el com, no?, de la presència de la dona, o fins i tot, no de la presència de la dona en tant que artista, o ni tan sols com a públic, sinó en general de com, quina concepció d'allò femení es té en el disseny del museu i de la seva evolució, no?, també. Perquè, diguem, es planteja des del present, però molts dels articles fan història, un poc de com ha evolucionat això al llarg del temps en el museu i com de vegades també aquesta mirada depenia molt, diguem, de la sensibilitat que pogueren tindre els que estaven al capdavant, no? Sí. Efectivament, no? El món dels museus és un món interessantíssim i respecte als estudis de gènere i a com s'han de gestar i de fer determinades coses, és bàsic. Jo torno al tema dels museus de la Red d'Igualtat. Jo recorde quan se va presentar el projecte i recorde que un director d'un museu, concretament de les Illes Canàries, no, va dir, una pregunta me va colpir especialment, no? Una cosa tan simple com a on estaven els canviadors dels xiquets, en quins banys, en els banys femenins o en els banys masculins. Jo m'he adonat que jo els tenia malament, no els tenia ben col·locats, no? Perquè, clar, per què pensem que determinades espais, i en aquest cas un espai físic, té que estar associat a un gènere determinat, no? I això és una anècdota, però també la red, una anècdota però molt significativa, molt significativa. I la red preguntava també, el primer de tot és contar quantes dones, quants homes n'hi ha en un puesto, n'hi ha en un altre puesto, no? I per què investigar sobre això? I n'hi ha molts museus que, inclús partint de col·leccions masculines, i a lo millor perquè són monogràfics, com el Museu Arjola, no? Però se poden fer exposicions d'un altre tipus i se poden plantear, com en el Museu del Romanticisme, que no és específicament, no té un gènere determinat, se pot plantejar una mirada sobre quins espais s'han ocupat per unes, per altres. Se poden fer multitud de coses. El primer de tot, jo sempre ho dic, no?, que n'hi ha que començar a contar. I van començar a contar les Guerrilla Girls ja fa molt de temps, no? ¿Cuántas estamos? ¿Cuántas somos? ¿No? Y ellas vieron que en Estados Unidos estaba muy mal, ¿no? Dice, pero en una pieza que han hecho recientemente, dice, es que en Europa se está peor todavía. Incluso en Europa se está peor. O sea que, y nosotras contactamos desde el museo con Guerrilla, precisamente porque ellas hicieron algo muy interesante, que fue pasar esas encuestas no solo a esos grandes centros museísticos, sino pasar esas encuestas, por ejemplo, a un museo tan interesante, el que queremos tanto, claro, pero que entra dentro de otro modelo, ese modelo no hegemónico, ese modelo contra el canon, como pueda ser el Museo de Vilafamés. Y es que el museo participó también en el Congreso, en la edición,
Y desde luego este libro también es el resultado de una asociación al que tanto Juncal y yo pertenecemos, que es Mujeres en les Arts Visuals. I entenc que també la vocació d'aquesta xarxa de museus, perquè òbviament quan un veu el llibre i veu un poc com se fan les preguntes encertades, diguem, no? Que és molt important sempre encertar en les preguntes, no? Sobre molts detalls, sobre moltes facetes, però tendeix a pensar que, clar, en una xarxa de museus com aquesta té sentit que entren com més museus millor, és a dir, és una cosa molt oberta perquè a tots afecta, no? Diguem, aquesta qüestió, no? Sí. Realmente, realmente creo, eso ya es un asunto personal, que deberían todos los museos y los espacios deberían mirarse a sí mismos qué tipo de exposiciones tienen, qué exponen, por qué exponen lo que exponen y cuándo lo exponen, claro. O sea que yo creo que sí, que cuantos más, mejor. Lo que pasa que, bueno, aquí también se introduce un elemento que sería la política en algunas ocasiones. La vida és política, també. I la mirada del públic, diguem, com interactua en aquests espais? És a dir, entenc que també ha evolucionat i el públic que entra a un espai, diguem, parlem, òbviament, abans Rosalia en tota la raó de no parlar dels museus, diguem, els espais tancats, sinó parlem en general. El com el públic reacciona a un espai en el qual s'exposa art avui dia, també entenc que és una font molt valuosa d'informació de cara al museu, no? Diguem, per a replegar sensibilitats i per a anar evolucionant envers aquesta idea de la major presència de l'art i de la dona, diguem, com a actor de l'art, ¿no? Yo te diría dos cosas, ¿no? Sí. No es lo mismo entrar en un museo lógicamente, que ir a un espacio exterior o ver. En un museo tenemos que apoyar, yo creo que en algunos casos con cartelas, tenemos que apoyar. Pero mira, por ejemplo, en los espacios exteriores, mira la portada del libro. Sí. La portada del libro es de un proyecto de una artista, que es Gloria Rubio, que estas figuras que veis ahí son figuras para, como no nos estáis viendo, lo digo, son figuras como recortadas en negro, ¿no? Sí. Y ella es un proyecto precioso que ella hizo con esos pueblos que se estaban despoblando. Entonces, recortaba figuras de gente del pueblo. Nosotras hemos elegido aquí de 4 mujeres y los ponía en aquellos pueblos que se van despoblando, pegadas, eran figuras de fieltro. Son como hombres que están delatando una ausencia, digamos. Sí. Personas sentido, efectivamente, ¿no? Que están delatando una ausencia, ¿no? Y nos pareció muy bonito. Por eso digo, es muy distinto, claro, algo que te encuentras, o que vas a verlo también porque sabes que lo han puesto ahí. Es muy distinto eso, ese exterior, ese espacio exterior, como lo que tú comentabas antes con Cal también, de esas experiencias que se hicieron en México, también en el exterior, que ir a un museo. En un museo, quizá ahora te tienes que apoyar para ver determinades coses i fer lectures d'una manera distinta. Són moltíssimes les coses que podríem estar moltíssim temps perquè, només pel tema de Mèxic, Ucraïna, de la perspectiva internacional, el tema del feminicidi de Mèxic i com hi ha la visió també sobre la guerra i el paper de Rússia en aquest aspecte també respecte a la guerra a Ucraïna. Però ens queda un minut i si no me renyiran al final. Llavors vos demanaria per acabar per a deixar també un poc que la gent li entren encara més ganes de llegir aquest llibre. Quina seria per a vosaltres, en poques paraules de cadascuna, quin ha sigut l'aprenentatge vostre en l'edició d'aquest llibre o què vos ha sorprès? A mi m'ha sorprès, sobretot, enllaçant en el que t'estava dient abans, no? I aquesta experiència d'omplir el buit. És el que jo diria que en tots els articles i específicament en la història de Glòria. Omplir un gran buit. I Juncal?
que es un perpetuo aprendizaje, ¿no? Porque te das cuenta que a medida que vas leyendo qué espacios no eras capaz de reconocer, ¿no? O sea, que siempre hay algo absolutamente nuevo. Doncs, Juncal, Rosalía, moltíssimes gràcies a les dos. Muchas gracias a vosotros. Y así queda Espacios de Arte y Género, del número 4 de la col·lecció Agora Feminista. Sí, jo volia afegir que el llibre està disponible en impressió, si una persona el vol comprar en imprès o en descarregar. I per tancar el programa d'avui, el company Pablo Gual ens destacarà d'entre les revistes científiques i de divulgació que s'editen a la Universitat Jaume I, aquelles que estan sota la direcció de dones. A la Universitat Jaume I, en aquest moment es publiquen 11 revistes científiques, totes en edició digital i accés obert. Entre elles, avui volem destacar Asparquia, revista semestral dirigida per Núria Molinés Galarza. L'Institut d'Estudis Feministes i de Gènere Purificación Escribano publica aquesta revista sobre temes d'investigació feminista i estudis de gènere, amb una perspectiva multidisciplinar. Language Value, dirigida per Begoña Vellés Fortuño i codirigida per Patricia Salazar, ambdues del Departament d'Estudis Anglesos. Aquest journal pretén esdevenir una plataforma de discussió i reflexió sobre els usuaris de la llengua anglesa, amb un espectre ampli. Potestas, dirigida des de la seva creació per Immaculada Rodríguez Moya. És la revista del món clàssic i artístic, que ofereix propostes sobre història i història de l'art, centrades en l'anàlisi de les relacions entre religió, monarquia i poder, amb una edició formal d'alta qualitat. I finalment, Recerca, dirigida per Maria Medina Vicent i Emma Gómez Nicolau. És la revista del Departament de Filosofia i Sociologia de la Universitat Jaume I. Es publica semestralment abordant temes de sociologia crítica, teoria de la democràcia, la filosofia política i l'ètica aplicada, entre altres. I fins ací, Arcàdia, el programa de publicacions de la Universitat Jaume I, avui amb les veus de Rosalía Torrent i Juncal Caballero, Ximo Górriz, Pablo Gual i Carme Piñana. Les publicacions de la Universitat Jaume I estan disponibles a www.tenda.ugi.es, a la Seu de l'Ús i a la Llotja del Cànem i en totes les llibreries sota comanda.